Ramona Giribet Muntaner, o Ramoneta com la coneix tothom, és veïna d'Almacelles de tota la vida. El voluntariat sempre ha estat una de les seves passions. De fet, va estar gairebé 20 anys amb les mestresses de casa organitzant i ajudant i també ha estat pràcticament tota la vida col·laborant amb l'església, decorant o fent catequesi, entre d'altres activitats. Però una de les tasques més especials de la Ramoneta és el banc d'aliments que té a casa seva, sota el nom de la Pia Unió, una agrupació que va néixer tot just acabada la guerra per socórrer les famílies més necessitades. Aquesta agrupació es va tornar a reorganitzar per centralitzar un banc d'aliments per a la gent sense recursos. Tot i que avui parlem de la Ramoneta, cal dir que ella treballa colze a colze amb la Guillermina Fenoz, la Rosita Pujol, la Neus González i el Manuel Jordà, qui exerceix la presidència. Tots ells formen part de la Pia Unió. El banc d'aliments es centralitza a la mateixa casa de la Ramoneta, on ja porta 10 anys oferint la seva llar per acollir a totes les famílies d'Almacelles que necessitin aliments, roba i a vegades alguns mobles o estris. La Ramoneta va a buscar les donacions als supermercats, les porta a casa seva, les organitza i les reparteix entre les famílies que ho han sol·licitat. Ni el mal temps impedeixen que la Ramoneta surti a buscar els aliments per a repartir-los entre la gent. És aquest sentiment el que l'ha convertit en finalista a l'Almacellenca de l'any 2018 en l'apartat de voluntariat i acció social. Moltes gràcies, Ramoneta, per la teva solidaritat.